I en clau de política autonòmica cal destacar l'acord preelectoral entre Esquerra Unida i el Bloc. Després de mesos de negociacions, aquestes dues formacions de l'esquerra i el nacionalisme anuncien que aniran juntes a les eleccions autonòmiques de maig del 2007, tot i que encara queden algunes qüestions per tancar. Esta vesprada s'han reunit per separar les direccions de les dues formacions. El Bloc i Esquerra Unida s'han compromès a combatre el Partit Popular i a arribar a la formació d'un tripartit amb el PSPB. Sabem que tenim una gran responsabilitat i el Bloc, com hem dit sempre, no anem a defraudar, sinó que anem a contribuir al canvi polític al 2007. Aquest canvi vindrà de la mà d'una coalició, Esquerra Unida, Bloc i els ecologistes, que serà una opció útil per a contribuir a aquest canvi polític tan necessari. Nosaltres estem treballant per a recuperar la il·lusió dels valencians i valencianes i per a poder fer possible que a partir del 2007 canviï el signe polític de la Generalitat Valenciana. Des del Consell, el seu portaveu assegura que els ciutadans de la Comunitat Valenciana no donaran suport a una iniciativa com esta. Diu Vicent Rambla que els electors estimaran més una opció de govern fort i estable com la que representa el Partit Popular. Una suma de intereses, como les digo, un intercambio de cromos, un acomodarse a algunas personas, que es donde están teniendo la verdadera dificultad, por más que lo enmascaren, de algún tipo de propuestas, y sobre todo detrás está la sombra alargada del Partido Socialista, que está deseando que eso se produzca como un madero más al que agarrarse en ese hundimiento que está teniendo últimamente.